vienes conmigo, te duermo. Molins de Rei va acollir el dissabte 25 a les 5 de la tarda l'Urban Battle Cup a la Carpa de la Mariona. L'acte, dividit en tres parts, va començar amb batalles de rap entre 16 participants. Seguidament, cap a les 8 del vespre, va començar el micro obert, on tots els artistes que volguessin promocionar-se podien cantar dalt l'escenari. Finalment, es va poder gaudir d'artistes professionals com La Cantera. D'altra banda, a les 6 de la tarda es va inaugurar l'exposició itinerant de Josep Maria Pubill a la plaça de la Creu. Sota el nom El poble i la seva gent recull un conjunt de retrats de persones de Molins de Rei vistes a través dels ulls i dels llapis de l'artista. A la Penny, a les 8 de la tarda, es va projectar la pel·lícula El Chico, de Charles Chaplin. El film anava acompanyat de la música de Martí Carreras al mar, interpretada en directe al piano per Rodrigo de Vera. El foc va tornar als carrers de Molins de Rei. A les 9 del vespre, el Parc de la Mariona va acollir el lluïment de les entitats de foc. El Cuc, l'Enxuscat, els Diables de la Grupa i els Dimonis van protagonitzar un espectacle de foc molt esperat pels molinencs i molinenques. També, cap a 9:45 del vespre, el Foment Cultural va acollir l'obra teatral El Motivador, amb Fel Faixedes, una paròdia sobre el coaching i les claus de la felicitat. Per últim, a la Fira de la Cervesa es va poder gaudir del concert de L'Últim Segell, del baixista molinenc Ferran Cardona. Durant el concert van fer un homenatge al grup de hard rock i heavy metal Sang Traït i van sonar cançons com aquesta. L'accés a la fira era limitat per poder respectar les mesures de seguretat, però malgrat això, no aglomerar-se va ser difícil.